Avui resem els misteris dolorosos. Per la senyal de la Santa Creu dels nostres enemics, lliura-nos, Senyor, Déu nostre, en el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Jo confesse a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meua de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demane a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Oferim aquest Sant Rosari per les vocacions i també per els difunts i els malalts del Covid-19. Ara vostè pot oferir al Senyor aquelles intencions que desitge. Primer misteri: l'oració de Jesús a l'hort de Getsemaní. Pare meu, si és possible, que aquesta copa s'allunyi de mi, però que no es faça com jo vull, sinó com tu vols. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era en el principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Maria, Mare de gràcia, Mare de misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. El segon misteri, la flagel·lació del Senyor. Pilat, volent acontentar la gent, els deixà lliure Barrabàs i va entregar Jesús, després de fer-ho assotar, perquè fora crucifixat. Digueu, Pare nostre. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui,
i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Digueu glòria. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Com era en el principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. El tercer misteri, la coronació d'espines. El van despullar. El cobriren amb una capa de color escarlata i li posaren el cap una corona d'espines i a la mà dreta una canya. S'agenollaven davant d'ell, li feien burla dient: Salve, rei dels jueus. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús.
Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Maria, Mare de gràcia, Mare de misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. El quart misteri, Jesús amb la creu al coll, camí del Calvari. Jesús, portant-se ell mateix la creu, va eixir cap al camp anomenat lloc de la calavera, que en hebreu es diu Gòlgota. Digueu Pare Nostre. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ens deslliure-nos de qualsevol mal. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Diguen glòria. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Com era en el principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Maria, Mare de gràcia, Mare de misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. El quint misteri, la crucifixió i la mort del Senyor. Dona, ací tens el teu fill. Després va dir al deixeble, ací tens la teua mare. Després d'això, Jesús va dir, tinc set. Quan Jesús va prendre el vinagre va dir, tot s'ha complit. Llavors va inclinar el cap i va lliurar l'esperit.
Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Maria, Mare de gràcia, Mare de misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Lletanies a la Mare de Déu. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, oïu-nos. Crist, oïu-nos. Crist, escolteu-nos. Crist, escolteu-nos. A les següents advocacions respondran: tingueu pietat de nosaltres. Déu Pare Celestial. Déu Fill Redemptor del món. Déu Esperit Sant. Trinitat Santa, un sol Déu. A les següents respondran: pregueu per nosaltres. Santa Maria. Santa Mare de Déu. Santa Verge de les Verges. Mare de Crist. Mare de l'Església. Mare de la Divina Gràcia. Mare Puríssima. Mare Castíssima. Mare i Verge. Mare Immaculada. Mare Amable. Mare Admirable. Mare del Bon Consell. Mare dels Desemparats. Mare del Creador. Mare del Salvador. Mare de Misericòrdia. Verge Prudentíssima. Verge digna de veneració. Verge digna de lloança.
Verge poderosa, Verge clement, Verge fidel, Espí de justícia, Seu de saviesa, causa de la nostra alegria, Vas espiritual, Vas digne d'honor, Vas d'insigne devoció, Rosa mística, Torre de David, Torre de marfil, Casa d'or, Arca de l'Aliança, Porta del cel, Estel del matí, Salut dels malalts, Refugi dels pecadors, Consoladora dels afligits, Auxili dels cristians, Reina dels àngels, Reina dels patriarques, Reina dels profetes, Reina dels apòstols, Reina dels màrtirs, Reina dels confessors, Reina de les verges, Reina de tots els sants, Reina concebuda sense pecat original, Reina assumpta al cel, Reina del Sant Rosari, Reina de la família, Reina de la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, perdoneu-nos, Senyor. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, escolteu-nos, Senyor. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu misericòrdia de nosaltres. Pregueu per nosaltres, Santa Mare de Déu, aleluia, per a que siguem dignes de les promeses de Crist, aleluia. Preguem. Senyor, concediu als vostres servents de gaudir sempre de salut en el cos i en l'esperit, i per la gloriosa intercessió de la benaurada sempre Verge Maria, siguem alliberats de tristesa en la vida present i gaudim després l'alegria eterna del cel. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Per les intencions del Papa. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Déu vos salve, Reina i Mare de misericòrdia, vida, dolcesa i esperança nostra. Déu vos salve. A vos cridem els desterrats fills d'Eva. A vos sospirim, gemint i plorant aquesta vall de llàgrimes. Ara, doncs, advocada nostra, eixos ulls vostres tan misericordiosos, gireu-los envers nostres, i després d'aquest exili, mostreu-nos a Jesús, fruit beneït del vostre sant ventre. O clementíssima, o piadosa, o dolça sempre Verge Maria. Ave Maria Puríssima, sense pecat concebuda.